Les empreses dels polígons donen feina a molts veïns, feina que al Vallès Oriental s'ha traduït en una nova baixada de l'atur. En concret, el mes d'abril, la comarca ha registrat un descens de 755 persones i d'un 2,35% respecte al mes de març fins a situar-lo en 31.807 persones aturades. A nivell interanual, aquest descens és de més de 4.000 persones respecte a l'abril de l'any passat. Per poblacions, on s'ha notat més el descens ha estat a la Garriga, on el nombre de persones registrades a les oficines del SOC ha baixat prop d'un 6%. Tot i aquests descensos, el sindicat UGT ha recordat que el mes d'abril tradicionalment presenta una reducció de l'atur com a conseqüència dels requeriments del sector serveis per respondre a l'increment del turisme amb l'arribada del bon temps. Per això han avisat que, en cap cas, aquestes dades reflecteixen una millora del mercat de treball. En aquest sentit, han avisat que la contractació fins i tot s'ha reduït.